mensual que trobaràs a Ràdio Ciutat de Tarragona. Diversos professionals farmacèutics ens expliquen temes de salut que poden ser-te útils i d'interès i també podràs conèixer aspectes menys coneguts de la seva tasca i professió. Farmacèutics TGN. No t'ho perdis a www.rctgn.cat. Eleccions municipals, 28 de maig. El futur de Tarragona passa per Ràdio Ciutat de Tarragona. Molt bon dia i bona ràdio. Benvingudes i benvinguts a aquesta edició especial del Bon Dia Tarragona. Avui, dilluns 29 de maig, matí, per analitzar les eleccions municipals que vam seguir ahir a la nit amb un programa especial de 4 hores en aquesta sintonia, la de Ràdio Ciutat de Tarragona. I en aquest matí de dilluns repetim tertúlia, la que vam fer divendres amb els mateixos convidats, amb el company periodista Octavi Saumell del Diari de Tarragona. Octavi, molt bon dia. Hola, bon dia. També ens acompanya Quim Espinosa, director general del grup Quimeres, editora d'aquesta casa, de Ràdio Ciutat. Quim, molt bon dia. Molt bon dia. I a més afegim una altra veu via telemàtica, la del company periodista Francesc Domènech. Francesc, també, bon dia. Bon dia. Molt bon dia. Doncs, així d'entrada, resultats de Tarragona Ciutat. Quina sensació us deixa, Octavi, aquesta victòria clara del Partit dels Socialistes i aquesta derrota d'Esquerra Republicana, que no podrà mantenir l'alcaldia durant 4 anys més? Home, doncs, sorpresa per la claretat, segurament. Tothom s'esperava, doncs, un frec a frec Esquerra-PSC, que no vam tenir tota la nit, des de l'allà de l'enquesta de la Corporació Catalana de Mitjans, i es veia un 10 a 6. Tenim, a diferència d'altres anys, doncs ja podem dir que tenim alcalde, perquè no hi ha majoria alternativa, i a Tarragona, doncs, veient els resultats generals tant de la resta de la demarcació com de tot Catalunya, doncs hem seguit la línia, no? Un tsunami de PP i de Vox, que s'han menjat, doncs, el vot de Ciutadans i s'han vist beneficiats per l'abstenció independentista. I, en fi, a Vinyuales, doncs, tenim alcalde. Ara està per veure si té equip, perquè vull recordar que amb 9 regidors és difícil governar una ciutat. Jo imagino que voldrà començar amb minoria de 9, però després de les estatals començarem a veure una política de pactes, perquè governar Tarragona amb 9 vam veure ja com Ballesteros va durar mig any i Esquerra Republicana 2 anys amb Comuns. Llavors, crec que ara tenim la primera fase del nou govern amb Vinyuales al capdavant. Quim, com ho veus? Pues sí, la primera sorpresa fue evidentemente a las 8 de la noche. Veíamos la encuesta, decíamos, bueno, esto suele marcar una tendencia, pero no sabíamos que sería tanto. La verdad que un acierto total y absoluto de la empresa GAT3, que hizo la encuesta, prácticamente la clavó. Estaba, para mí, varias claves. Decíamos el viernes que probablemente ayer nos iríamos sin saber quién sería alcalde. Teníamos un 50% de alcalde. Creo que tenemos un 100% de alcalde. Es imposible que gobierne alguien en la ciudad que no sea Rubén Vinyuales. Y después el ajuste del voto, ¿no? Hablábamos de si hace 4 años, evidentemente, Esquerra Republicana se había visto beneficiada del efecto Procés, de que también se presentara Oriol Junqueras esa misma noche a las elecciones. Se ha visto que probablemente por aquí también podían ir los tiros, y lo más importante para mí, la tercera clave para mí, la participación. La caída de la participación, que se veía venir. No había un momento de tensión política, ningún conflicto político que hiciera pensar que pudiese pasar una gran participación. Por lo tanto, esto ha hecho, por ejemplo, que la CUP no salga, que en Comú pueden mente con 2, pero después analizaremos, porque en votos la sorpresa es que parece que mentira que algunos partidos hayan sacado los votos que hayan sacado, que si los hubieran sacado hace 4 años no habrían entrado probablemente ni en el plenario. Un primer apunt, Francesc Domènech, dels resultats de Tarragona Ciutat. Poc més a afegir, més enllà de la claredat del resultat, a més en sintonia amb sobretot amb el que en podríem anomenar la Catalunya urbana, si acceptuem el cas molt particular de Barcelona. És a dir, a Tarragona ha passat més o menys el que ha passat a Lleida, el que ha passat a Girona, el que ha passat a Reus, en fi, que el vot urbà, el vot de les ciutats mitjanes catalanes és bastant homogeni a tot arreu, i Tarragona no n'és cap excepció. Entenem aquí
Entenem, per exemple, Octavi, que pot haver-hi una desmobilització del vot sobiranista a Tarragona i en altres punts del país, com ara hi diu el Francesc, que hagi ajudat precisament amb aquesta claredat del suport de l'electorat al PSC? Segurament. S'han trencat alguns cànons, també és veritat, de Tarragona Ciutat, que sempre es deia doncs, que una mobilització alta a Ponent beneficiava el PSC i una mobilització alta al centre i Llevant beneficiava més a l'independentisme. Aquesta vegada s'ha trencat això, perquè a Ponent la mitjana de vot ha sigut un 10% inferior al centre i Llevant, i tot i així ha guanyat el PSC. Està clar que el votant independentista s'ha quedat a casa. Analitzant cada un dels tres partits, doncs Esquerra Republicana més o menys ha aguantat, no? Perquè hem de recordar que els 6 regidors que té ara, tindrà a partir del 17 de juny a Esquerra, és el segon millor resultat de la seva història, vull dir que és un resultat que està bé per Esquerra. La CUP s'ha quedat amb el 4,91% a 50 vots segurament o 100 vots de poder entrar, i Junts doncs, home, segueix la seva debacle a Tarragona, la divisió i el divorci amb el PDeCAT doncs, li ha passat factura a Jordi Cendra, que sumant els 1.300 vots de Marginer doncs, segurament tindria el quart regidor ara mateix. I en fi, el que deia el Quico Domènech, no? Seguim la tònica de tot arreu. Destacable, això sí, que baixant els barris, doncs en Comú Podem segueixi amb dos regidors, és el que comentàvem divendres. Arribaven molt bé en aquestes eleccions amb un bon candidat i han aguantat el tsunami doncs, de la dreta, no? Diguem. I per la resta, doncs, el que deia el PP, doncs, ha demostrat que l'efecte Martorell, el canvi de rumb des de Madrid, doncs a la candidatura del PP a Tarragona ha sorgit d'efecte i han doblat la seva representació. Bé, otro tema importante, yo creo que es, ahora de sí, hablabas de la CUP y de en Comú Podem. Ayer viendo los datos por barrios, la CUP, o sea, en Comú Podem tiene una... O sea, llega al 5 en todos los barrios, si no me equivoco, lo supera. La CUP no. La CUP no, y eso evidentemente le ha hecho pasar factura, ¿no? Porque al final es importante tener fuerza, o sea, no te vale tener un 15%, la parte alta tenía muy buen resultado, por ejemplo, pero es que hay zonas donde tenía el 1%. Evidentemente, al final, cuando sumas todos los votos, eso te puede hacer quedar fuera o quedar por debajo del 5%. En Comú Podem, por ejemplo, sí que ha mantenido el 5%, pero es que el dato para mí, la diferencia de votos entre en Comú Podem y la CUP es pequeño, son 500 votos. Hay 500 votos de diferencia. Pero son dos decisivos, claro. Pero es que no, pero son no solamente decisivos, sino son dos regidores. A aquesta hora del matí saludem el guanyador de les eleccions aquest diumenge a la ciutat de Tarragona, el candidat, l'alcaldable del PSC, Rubén Viñuales. Senyor Viñuales, molt bon dia. Molt bon dia. I felicitats de nou. Gràcies. Ha dormit bé aquesta nit o no? Sí. Jo, per sort, sóc de dormir bastant bé. Què farà avui Rubén Viñuales després d'atendre els mitjans de comunicació? Doncs, bueno, tenim mitjans de comunicació. A dos quarts de dues tenim l'executiva nacional del PSC per valorar els resultats a Barcelona, a la nostra seu a Pallars, i per la tarda també mitjans de comunicació. Avui entenc que hem de fer això, no? Però a partir de demà començar a treballar. Doncs a partir de demà... Farà bé el cap. Sí. Doncs a partir de demà què farà? Quina serà la seva prioritat en aquestes tres setmanes que té fins a la investidura del 17 de juny? No, pensant en el cartipàs municipal, les àrees de govern, les atribucions a cadascun d'ells. Pensar també ja, he parlat amb els companys i companyes dels altres grups, per tal de veure com podem col·laborar. Jo crec que hem de ser generosos i la nostra intenció per tal de generar consensos de cara a la Tarragona, no?, al benefici de la ciutat. I també, òbviament, començar a parlar amb els alts funcionaris de l'Ajuntament per fixar, no?, les línies mestres que volem, que en aquest cas el que volem és millora de l'espai públic, millora de la via pública, com un criteri claríssim del nostre govern, i també començar a treballar en aquests altres projectes, no?, potser de més llarga mirada, no?, com la transició energètica, amb aquesta empresa mixta municipal, el tema del barri tecnològic o d'altres, no?, dels projectes que tenim al PSC. Vostè ja ha dit reiteradament en les últimes hores que governarà en minoria. Això vol dir que seran 8 regidors i vostè. Vostè, a part d'alcalde, assumirà algunes competències concretes? Sí, ja vaig comunicar durant la campanya que seguretat ho portaria jo, de moment, i així serà. Òbviament compleixo la meva paraula. Crec que és un tema que preocupa la ciutadania i és la meva obligació, no?,
com a alcalde, doncs, no fugir d'estudi. I la resta del Cartipàs, per exemple, qui serà el regidor o regidora d'Urbanisme, tenint en compte que tenim com a gran tema en aquest mandat el POUM? Doncs, si em permets, és el que treballarem aquests dies. Jo, òbviament, tinc al cap, no?, la meva intenció, però crec que això és per respecte també als companys i companyes. Ho hem de treballar aquests dies i comunicar-ho en el moment oportú. Vostè té 9 dels 27 regidors a l'Ajuntament. Amb quins vots espera ser investit alcalde el 17 de juny, a part dels seus, dels del PSC? Suposo que només amb els meus. Suposo que només amb els meus. No treballarà o no negociaran els propers dies el suport d'altres partits polítics? No, perquè jo entenc que és absurd, que després votarà creix i l'únic que passarà és això, no? Que la llista més votada governarà, que en aquest cas som nosaltres, que és el que crec que tenim el mandat de la ciutadania, amb un ampli marge de diferència respecte a la segona força, i ja està, no crec que sigui el moment. El que sí, com comentava abans, és parlar amb els companys i companyes, que ja ho vaig fer ahir també telefònicament, però parlar en persona per tal, no?, de comunicar-los quina és la idea que tinc, no?, de Cartipàs, d'organigrama de l'Ajuntament, i començar a generar també complicitats, però de cara a consensos a present i futur, però no per la presa de possessió, entenc que ara no té sentit. Per la investidura no necessita més suports, però sí els necessitarà més endavant, d'aquí uns mesos, per aprovar, per exemple, els pressupostos del 2024 o per tirar endavant el gran tema del POM, del Pla d'Ordenació Urbanística Municipal. Aquí d'entrada, i a dia d'avui, Rubén Viñuales mirarà més cap a l'esquerra o més cap a la dreta? Jo miro a la crisi, no em diguis amb qui, sinó per a què. En aquest cas, el que volem és, òbviament, un projecte d'una Tarragona que creixi. Ja ho hem explicat, crec, fins a la societat, durant la campanya hi ha més de 15 debats, i a aquelles persones, no?, aquells grups que tinguin intenció de treballar en aquest sentit, nosaltres hi comptarem. Òbviament, sempre que parlo així, no parlo de Vox. Vox és un partit d'ultradreta, que nosaltres ho tenim claríssim, que no volem tenir res a veure. Rubén Viñuales, candidat del PSC a l'alcaldia de Tarragona, de fet, el futur alcalde de la ciutat a partir del 17 de juny. Gràcies per atendre la trucada de Ràdio Ciutat de Tarragona a aquesta hora del matí. Gràcies i que vagi bé. Una abraçada, Ricard. Gràcies a Rubén Viñuales. Al fil d'això últim que li preguntava el candidat socialista, cap a on creieu que mirarà més el PSC d'aquí uns mesos? Té diverses opcions, no? Però, clar, pactar els pressupostos o, d'alguna manera, dissenyar el POM amb En Comú Podem, d'una banda, o amb Junts i el Partit Popular, d'una altra, clar, les coses canvien molt, no? O, fins i tot, quan parlo d'En Comú Podem, també es pot incloure aquí Esquerra Republicana, que pot ser, o serà, segur, la força líder de l'oposició. Octavi, tu què creus que faran? El POM i primer tindrà un pressupost. I pressupost, sí, és que ja ho he dit, clar. Haurà de provar-los. I un pressupost cap a l'esquerra o cap a la dreta, teòricament han de ser diferents, no? Ja veurem. Jo penso que la política del dia a dia, doncs, dependrà, ja vam dir divendres, del que passi a Barcelona, també. Si hi ha un acord Trias-Collboni a Barcelona, jo crec que marcarà tendència, doncs, no només a Tarragona, sinó a Lleida i Girona, també. I ja veurem a Reus, també, perquè està la cosa molt apretada, també. I, en principi, jo penso que pel POM jo no descarto que hi hagi una geometria variable, no?, que dugui a terme, doncs, que ja ho va fer Ballesteros en algun mandat, no?, el 2015, per exemple, el 2011, recordo, amb l'Alejandro Fernández i la Victoria Forn, doncs, van acabar pactant un POM, precisament, amb Convergència i Unió i el PP, i jo crec que no hi haurà una mirada fixa a l'esquerra, no hi haurà una mirada fixa a la dreta, també pot haver la mirada fixa al centre, que és Junts. Jo crec que la prioritat 1 serà Comuns, la prioritat 2 serà Junts, i la prioritat 3 serà el PP després de les generals de final d'any. Evidentemente, jugársela antes de las generales va a ser meter en un lío probablemente al partido, quiero decir, ¿no? Presupuestos, por ejemplo, oye, pues también se pueden prorrogar o aprobar más tarde después de las generales, cuando tengas claro cuáles pueden ser tus pactos. Evidentemente, el ayuntamiento, y es que lo ha dicho ahora mismo el Rubén Viñuales, lo dijo ayer Pau Ricomà, que ellos entendían que pasaban a la oposición. Es más, incluso tuvo un discurso ayer Ricomà de una oposición constructiva en el cual los grandes proyectos de ciudad tienen que hablarse entre las fuerzas de izquierdas. Aquí a lo mejor puede haber una oportunidad para el diálogo, ¿no? Aunque sea complicado gobernar juntos, pero sí que, por ejemplo, el POM, yo no entendería que un ayuntamiento que tiene una mayoría de izquierdas, pues no pacte desde la izquierda, desde un punto de vista de izquierda, los proyectos estratégicos de ciudad. Otra cosa es que después, evidentemente, está, primero, los intereses políticos, la situación y el contexto político de cada momento, que después de las generales ya veremos cómo quedará el mapa, y sí que
permitirá, o sea, todo lo que estamos hablando ahora será qué pasará de aquí a diciembre, porque a partir de diciembre entraremos en un nuevo ciclo electoral tranquilo de 3 años en los que puedan haber pactos un poquito más estables. Pero yo entiendo que los socios estratégicos, yo creo que tiene que mirarlos a la izquierda, aunque la derecha se pueden poner bien. Mm-hmm. Francesc, com veus aquestes possibles aliances en clau de futur a Tarragona? Bueno, a mi fins i tot m'ha sorprès una mica en el sentit quan deia que d'alguna manera ha donat a entendre que renuncia a arribar a acords d'investidura. Això, d'una banda, li pot permetre guanyar temps de cara al desembre, com ara s'apuntava, com apuntava el Quim, i que ens haurem d'acostumar a una mena d'estil de govern de geometria variable, que pot ser que alguns tipus d'acords arribin a alguns partits, alguns amb d'altres, que és el model de govern amb minoria, amb una oposició, diguéssim, de tarannà responsable. No? Jo crec que d'esperar i que en el cas de Tarragona la qüestió dels acords estables pot tardar, hi ha el calendari electoral, deia el Quim al desembre, però és que més enllà aquí s'obre un altre interrogant amb vistos els resultats generals catalans, que és quin escenari pot haver a la política catalana, és a dir, quan Pere Aragonès pot decidir convocar eleccions al Parlament de Catalunya. A mi em fa pensar que aquests 3 anys de calma electoral que apuntava el Quim, ja veurem si seran, perquè hi ha haurà l'amenaça, entre cometes, d'eleccions al Parlament de Catalunya, tenint en compte com ha quedat el panorama electoral. Jo em sembla que una altra de les conclusions que es pot treure d'ahir és el fet que, d'alguna manera, aquestes eleccions municipals, en el cas de Catalunya, i per tant també a Tarragona, aclareixen una mica el panorama constitucionalista i que serveixen de punt de partida per l'aclariment necessari del panorama sobiranista. És a dir, Esquerra ha tingut el resultat que ha tingut, que jo crec que, vist el panorama a Tarragona, repetir el resultat, salven bastant els mobles, però ara, per exemple, haurem d'estar molt atents què passa Junts, quin tipus de pactes arriben a subscriure i quina reacció interna hi ha a aquests pactes que es puguin subscriure amb altres forces polítiques. Per tant, panorama constitucionalista aclarit, Ciutadans, valents, tot aquest sector ha desaparegut, el PP entra amb una certa força, i després tenim el fenomen de Vox. Per tant, panorama aclarit. Ara, què passa a l'altra banda de l'eix nacional, molt important, evidentment, en la política catalana? Es que pasarán muchas cosas, entre otras, Kiku, y ya lo dices bien, es verdad, las catalanas están ahí y al final probablemente el resultado de las municipales, a quien primero le va a hacer pensar, creo yo, es a Pedro Sánchez. Ahora pasará una cosa inmediatamente, ¿no? Y ahora nos ponemos en otra clave, pero que afecta evidentemente a la política de Tarragona, es el vuelco electoral de muchas comunidades autónomas obligará al Partido Popular a pactar con Vox para poder hacerse con muchas autonomías, y esto ya hemos visto en otros comicios electorales como el PSOE lo ha aprovechado para hacer un llamamiento para el voto útil en contra de la derecha. No descartaría, después de las municipales, evidentemente, un adelanto electoral de las generales para septiembre. No sería un gran adelanto, pero sería un adelanto, más que nada para que esté fresca la conformación de los gobiernos. Y a lo mejor encadena unas elecciones en Cataluña o aguantar toda la legislatura, porque puede quedar el mapa de tal forma que, evidentemente, pueda quedar falcado un gobierno de Esquerra Republicana con un apoyo puntual fijo y fácil del PSC, por ejemplo. Ja que he obert el focus, més enllà, perdó, de Tarragona Ciutat, et pregunto, Quico, pel tema de la Diputació, perquè, clar, els resultats dels socialistes són molt bons a Tarragona, a Reus i en altres punts de la demarcació. Com creus que queda el panorama de la Diputació? Jo crec que la tradició d'acords amplis a la Diputació es mantindrà. No tinc ara els resultats de com queda la composició del ple de la Diputació, però tot em fa pensar que Esquerra, Junts, PSC arribaran a una entesa per fer estable la Diputació. Altra cosa és qui l'haurà de presidir, com queda tot plegat, però la sensació és que, en fi, la tradició
d'acords amplis en aquesta institució, que d'altra banda pot tenir un paper rellevant tenint en compte els reptes que hi ha plantejats en política regional, en política de Camp de Tarragona en el seu conjunt, que per mi ha estat una de les grans absents de la campanya electoral, és a dir, tramvia, transport públic en general, sanitat, etc, etc, que aquí, si la Diputació, si vol i li deixen, pot tenir un paper destacat, no? I em sembla que serà molts dels grans projectes que ara mateix tenen ciutats com Tarragona, ciutats com Reus, són projectes que estan en el context de la necessitat d'una política regional del Camp de Tarragona. El mateix Pou de Tarragona haurà de tenir en compte moltes coses en relació a aquests temes, no? Per exemple, el cas del tramvia, per on haurà de passar, on han de ser les parades, etc, etc. Poso el tramvia perquè se n'ha parlat bastant les últimes setmanes, eh? Però tot plegat s'haurà d'anar configurant. Tornem a centrar el focus a Tarragona Ciutat. Saludem a aquesta hora del matí l'alcalde en funcions de la ciutat, Pau Ricomà. Senyor Ricomà, molt bon dia. Molt bon dia. Com ha passat la nit? Bé, em sembla nit bé. Bueno, sap greu, evidentment, sap greu perquè vaja, que ens sentim molta il·lusió tornar a seguir guardant, però tenim mai molt consciència molt neta, la veritat, eh? No crec que podem dir molt clarament que no hem aixecat cap situació estranya ni generarà res, que aquí vingui un pitjor molt tranquil en aquest sentit, no hi ha cap puf, que diu, i d'altra banda que sí que ja són inversions molt, molt importants lligades, inversions que també com estem amatents perquè són importants, perquè hi ha temes com el tramvia, temes com l'estat de repòs, que darrerament ara ja el pròxim alcalde Vinyuales ho va qüestionar, doncs m'agradaria evidentment que no qüestionés, però són inversions importants per la ciutat i mirarem que es pot portar endavant. Ja deia ahir a la nit alcalde Ricomà que liderarà Esquerra l'oposició al nou govern dels socialistes. La liderarà vostè o farà un pas al costat? Bueno, és cosa que acabem de parlar. Que sí, està clar, és que nosaltres fem una posició constructiva, com hem fet sempre. I nosaltres el que volem és que es tiri endavant. I malgrat no tenir cap ni intenció de governar amb el PSC, doncs el que sí que volem és que amb temes importants per la ciutat hi ha acords. Quan parla d'acords importants, parla, per exemple, del pont. Creu que és possible negociar en els propers mesos i al llarg del mandat el pont entre la primera força política, el PSC, i la segona força política de la ciutat, que és Esquerra Republicana? No ho sé. Tornem a intentar la trucada, el contacte telefònic als companys del control tècnic, perquè em sembla especialment rellevant. Octavi, sobre això que estava dient Pau Ricomà, de moment no aclareix el seu futur polític. Tu creus que liderarà ell el principal grup de l'oposició? Ho deixa en l'aire, i jo crec que ja és notícia que no ho digui clarament que serà ell, no? El portaveu, diguem, pot fer un Ballesteros, com va fer el 2019, que ell va ha estat els 4 anys al govern i fent el relleu doncs, tant a Berni Álvarez com a Sandra Ramos i posteriorment amb Rubén Vinyuales. Està clar que la patacada, no amb número de vots, però sí amb la situació al ple, doncs pot accelerar una mica el relleu aquest d'Esquerra, no? Sempre és complicat trobar un relleu a un alcalde. I per l'altra cosa, abans comentàveu el tema de la Diputació, no? Penso que el pacte de la Diputació estarà molt en la línia del que es faci a Tarragona i Reus. PSC crec que mai ha tingut la presidència de la Diputació, perquè sempre ha sigut per l'espai convergent i l'últim mandat va ser per Esquerra Republicana. També pot ser un repte que ells vulguin presidir per primera vegada la seva història a la Diputació de Tarragona. I pel que fa a la política general, jo crec que el senyor Aragonès, veient el panorama general, poques ganes tindrà de fer avançaments electorals perquè s'hi posi el senyor Illa, no? Posteriorment. Mm-hmm. En recuperem aquest contacte telefònic amb l'alcalde Ricomà. Alcalde, li estava preguntant per si aquests grans consensos dels que parla Esquerra Republicana des d'ahir a la nit poden passar pel POM, de que hi hagi realment un consens entre el model que planteja el Partit dels Socialistes i el que plantegen vostès des d'Esquerra Republicana. Home, evidentment estem decidits a parlar-ne, parlar profundament i estudiar conjuntament quines són les millors opcions. Nosaltres, com el nostre model està molt clar,
i evidentment ho defensarem i a mesura que puguem parlarem. És un tema òbviament importantíssim per la ciutat i aquí el diàleg hi som. Rubén Viñuales governarà d'entrada amb nou regidors. Vostè ja té aquesta experiència perquè va governar amb nou al principi del mandat. No serà, per tant, fàcil. Caldrà buscar consensos. Els socialistes trobaran Esquerra Republicana, doncs, en aquest context? Bé, nosaltres el que farem sempre, i ho hem dit, és no posar pols a les rodes en què es faci. Ara mateix nosaltres, evidentment, plantejar-nos governar amb ells és impossible, perquè de moment encara hi ha una distància, diguem, amb moltíssimes coses, i sobretot la manera de practicar la política, que ens portem molt allunyats. Però a banda d'això, doncs, evident, els consensos s'estudiran, es plegaran. La política és això, la mirada de no tancar portes i buscar parlar. I aquí, evidentment, el que hi ha al final és un objectiu i és que Tarragona tiri endavant. Estem en una situació que des d'un punt de vista és complexa econòmicament, ja ho sabem, on hem arrossegat un deute de fa moltíssim temps, però tenim, d'altra banda, aquesta situació il·lusionant d'inversions molt importants. No farem res perquè això no passi, al contrari, és el possible perquè tinguem les inversions i que Tarragona millori. Vostè va liderar fa 4 anys una aliança pel canvi amb 4 formacions polítiques, una fins i tot desapareix avui del plenari municipal com és la CUP. Vostès tampoc han perdut suports. Junts per Catalunya o Junts per Tarragona el manté justet. Creu que hi ha hagut una mena de càstig al govern actual o és una desmobilització del votant independentista de fa 4 anys? S'ha d'analitzar en calma, però si tu vas veient els resultats que han passat a tot arreu, costa veure que sigui una càstig especialment aquí, perquè, de fet, quan mira les ciutats grans o les ciutats que hem tingut l'alcaldia, per sorpresa meva, resulta que encara som els que estan menys castigats. A vegades les conjuntures polítiques t'ajuden i a vegades una mica penalitzen, però això és la política i ho hem d'aprendre doncs, com és. Alcalde, acabo. Mantindrà una reunió ben aviat ja amb Rubén Viñuales per començar a parlar del traspàs de poders? Segur, sí. De fet, jo estava parlant per telèfon una estona, ben aviat felicitar, i ens vam passar per veure'ns sense posar en cada data, però per veure'ns i per fer un traspàs de poders, sobretot per això, perquè els projectes que Tarragona té començats puguin anar desenvolupant-se. Doncs amb aquest missatge ens quedem. Pau Ricomà, alcalde de Tarragona, alcalde en funcions, fins al 17 de juny, que hi haurà el relleu a mans de Rubén Viñuales. Moltes gràcies també per atendre aquest matí la trucada en directe de Ràdio Ciutat de Tarragona i molta sort. Moltíssimes gràcies a vosaltres. Gràcies a l'alcalde Ricomà, que manté un to, Quim, no? I Octavi, molt similar al d'ahir, molt prudent, molt institucional, molt de estendre la mà, tot i les diferències. És que jo crec que és lo mejor que puede pasar a la ciudad. Al final ya entraremos en la arena política, no habrá municipales hasta dentro de 4 años. El espacio de Esquerra Republicana creo que es un hecho, va a tener que redefinirse, y esto es otra clave importante, o sea, la número 2 de Esquerra Republicana es independiente, pero claro, ¿quiénes serán los liderazgos de la futura Esquerra Republicana en Tarragona? Esto creo que es muy importante y esto también tendrá que analizarlo el partido. Por lo tanto, entiendo que mantener un perfil más bajo, colaborativo, tender la mano, no destruir ningún puente, creo que será clave para poder ser decisivos en la ciudad. Es que al final, y ahora vamos a la base de la democracia, pero aquí hay unos ciudadanos que han ido a votar y lo que querrán es evidentemente que su voto sirva para alguna cosa, ¿no? Y Esquerra Republicana con 6 regidores puede aportar, por ejemplo, en el futuro POUM o presupuestos. Por cierto, antes hablabas del el gobierno del cambio que impulsó Ricomà, se hablaba que era el gobierno más corto de la historia de Tarragona. Se repetirá el gobierno más corto de la historia de Tarragona porque pasaremos a un gobierno de 9 otra vez. Quico, una última mirada, una última reflexió sobre això que acaba de dir Pau Ricomà o, en fi, sobre algun altre aspecte que consideris que valgui la pena remarcar aquest matí de dilluns de ressaca electoral? El to institucional que adopta, que trobo que és molt saludable, l'endemà d'unes eleccions i després de perdre una alcaldia, deixa les portes obertes a qualsevol possibilitat. I em sembla, en la línia del que em comentàvem abans, que aquí del que es tracta ara és de guanyar una mica de temps per recomposar les coses, que un canvi d'aquesta magnitud té tocs traumàtics
i per tant es necessita de traumatòlegs per poder-lo recosir una mica tot plegat, i això vol un cert temps, i per tant, tenir en compte que Rubén Viñuales, pel que deia abans, renuncia a acords d'investidura, és a dir, que ja en té prou amb els seus únics vots i que no n'espera cap d'altre, doncs hi ha temps per negociar acords, tenint en compte això, el calendari electoral, el mes de desembre i les circumstàncies de cadascun dels partits. Acabem, Octavi, amb tu, acabem el programa, un últim apunt, una última reflexió sobre això que ha dit Rico Mau, o en fi, o altres coses que valgui la pena remarcar de la jornada d'ahir. Una línia constructiva, institucional, pausada, no?, de Pau Ricomà. També m'ha fet gràcia això que és impossible ara un qualsevol acord amb el PSC. Fa 4 anys o fa 8 anys semblava impossible també, doncs, un acord pressupostari al Congrés dels Diputats amb Gabriel Rufián. Semblava impossible un acord pressupostari amb el PSC al Parlament de Catalunya. Penso que segurament, doncs, igual que pot passar amb Trias, doncs, si es fa un tripartit a Barcelona amb Collboni, Colau i Maragall, doncs també pot ser, doncs, un desgel d'aquests dos partits, que al final haurà d'arribar. Sembla que pugui haver arribat ja amb l'espai convergent. Amb l'espai republicà, doncs, hauria d'arribar, i més tenint en compte que Esquerra Tarragona, doncs, a diferència, doncs, de Lleida, Girona i Barcelona, a Tarragona ha aguantat, ha perdut vots, però amb 6 regidors té el segon millor resultat de la seva història, i si mirem, comparem amb Lleida i Girona, on s'ha ensorrat pràcticament, doncs a Tarragona, doncs, segurament és la línia general de la resta de Catalunya. Un grandísimo resultado de Esquerra, evidentemente, ¿no? Segundo mejor resultado de la historia, como decía Octavi, pero teniendo en cuenta que uno de cada 3 votantes hace 4 años no le fueron a votar, y también hay que tenerlo en cuenta. Igual que ayer lo comentábamos en el programa más especial que hizo Radio Ciudad de Tarragona, el PSC tiene 9 regidores con unos 400 votos menos. Vale. O sea, que fa 4 anys. Hace 4 anys. Per tant, l'aritmètica ha canviat perquè ha baixat la participació, i també tindran que fer-se-lo mirar perquè, evidentment, la ciutadania no estava para votar, no estaba llamada, no tenía un motivo para levantarse del sofá un domingo en el que hizo muy buen tiempo, por cierto, claro, ir a depositar el voto. El que está claro es que la mitad de la población de Tarragona ahí va a decidir no anar a votar, y la otra sí, y es el que ha decidit aquest canvi en el panorama polític de la ciutat, que comportarà un nou alcalde a partir del 17 de juny. Nosaltres tanquem aquí aquesta edició especial del Bon Dia a Tarragona, encara amb la sintonia que ens ha acompanyat durant tots aquests dies, la sintonia de la programació especial d'eleccions. Ha estat un esforç sense precedents de Ràdio Ciutat de Tarragona, que va culminar ahir, especialment ahir a la nit, amb el programa electoral, i que avui, doncs, tanquem d'alguna manera, doncs, amb aquesta tertúlia amb companys periodistes, el Francesc Domènech via telemàtica. Francesc, moltes gràcies, que vagi molt bé i fins la propera. Gràcies a vosaltres, a disposar. Gràcies al Francesc Domènech, i aquí als estudis de Ràdio Ciutat, l'Octavi Saumell i el Quim Espinosa. Octavi, Quim, moltes gràcies també. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Doncs seguirem analitzant les eleccions en els propers dies, però avui, de moment, les anàlisis i les opinions més immediates, i les opinions, les valoracions dels dos principals candidats a l'alcaldia, dels dos principals protagonistes polítics, han passat per la sintonia de Ràdio Ciutat de Tarragona, Rubén Viñuales i Pau Ricomà. Amb ells hem completat aquest Bon Dia a Tarragona d'avui, dilluns 29 de maig.